Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Quan vulgueu. Som-hi, doncs. Vine avui a casa meva, que no haurem de patir. Ma mare no ha de passar per casa, fins ben entrada la nit estarem tranquils, sí. No vull estar sols per fer coses lletges, simplement és per no estar nerviós. Que la meva mare és molt pesada, pregunta molt i ho critica tot, és un corcó. Tinc por de la mama quan ve a casa algú. Tinc por de la mama, no vull que et maltracti a tu. Un dia va venir un amic, ma mare no va poder evitar, no va parar de criticar-lo i l'endemà el van haver de tancar. Tinc por de la mama quan ve a casa algú. Tinc por de la mama, no vull que et maltracti tu. Tinc por de la mama, tinc por de la mama. Tinc por de la mama, aquesta versió de Sweet Home Alabama d'en Roger Gascon del dia de la Barbota i en Francesc Cruz. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.